El passat dia 18 de desembre vaig participar en un programa de televisió espanyola que se'n diu Tinc una pregunta per a vostè, i de fet en el circuit català, per entendre'ns. I aleshores, de les 60 persones que hi eren presents en aquest programa, convidats entre el públic, els que feien les preguntes, n'hi va haver una pila d'aquestes persones que no vaig poder respondre directament perquè el format del programa no dona com perquè es puguin contestar totes les preguntes. I aleshores vam quedar amb molts dels participants que faríem un inseriment, una participació a través del meu videoblog per contestar directament a través d'aquesta via, d'aquest camí, les preguntes que havien quedat encara en el tinter. A Catalunya hi ha dues de les millors escoles de negocis i més cares del món, però també nens sense guarderia. Hi ha clíniques de cirurgia estètica reputades, però també cues a la sanitat pública. Hi ha xalets a la Cerdanya que s'ocupen menys de 15 dies a l'any, però també gent que no pot accedir a l'habitatge. Si Convergència i Unió realment vol la convergència entre les dues Catalunyes, per què pacta un estatut amb un finançament retallat que ens resta recursos per solucionar aquest problema? Bé, Miquel, aquesta és una pregunta que no pot ser contestada en un minut, però jo ho intentaré molt sintèticament. Crec que el principal problema que haurem d'abordar ara i sempre és assegurar que hi hagi un bon funcionament i un bon creixement econòmic, perquè d'aquí se'n deriva que la gent tingui feina, i que a més tinguin feina, diguem-ne, de la millor qualitat possible. Això és un repte de sempre, però en aquest moment, en què sembla que pinten bastos en algun sentit, des d'un punt de vista econòmic, aquesta és una cosa en la qual ens hi hem de dedicar molt especialment. L'altre gran tema sempre és l'estat del benestar, la societat del benestar. Fins a quin punt tenim un sistema de serveis de cara a la gent, sanitaris, serveis socials, educació, etc., que estiguin a l'alçada del que el país necessita en aquest moment. Saps que, a més, aquest volum tan gran d'immigrants que ha arribat en aquests últims 7, 8, 9 anys, crea una certa distorsió també sobre el sistema de serveis públics o d'oferta pública, per entendre'ns, i això és on caldrà posar molt l'accent. En aquest sentit, és molt important que la negociació del finançament de l'any que ve, que s'ha de fer d'acord amb l'Estatut aprovat pel poble de Catalunya, sigui una negociació que vagi bé, que doni diners a Catalunya, perquè per altra banda passa una cosa, que és que Catalunya crea riquesa suficient com per poder atendre tots aquests serveis d'una manera molt millor, i fins i tot per donar feina i millor feina a molta gent. El que passa és que molts d'aquests recursos es queden fora de Catalunya, es queden a la resta d'Espanya d'una manera desproporcionada, i aquest és un gran cavall de batalla que haurem d'intentar resoldre l'any que ve. No cal dir que el tema de les infraestructures és fonamental, no cal que m'hi refereixi en detall perquè tothom ho sap, tenim un col·lapse gran d'infraestructures, uns colls d'ampolla molt importants en el nostre país, i aquí és on hi haurem de posar una atenció també especialíssima. I finalment jo et diria que no sent un problema estricte, hi ha un tema d'imatge del país, d'allò que en podríem dir l'orgull de ser catalans, que ens sentim ben representats, que ens sentim ben tractats, que se'ns respecti com se'ns ha de respectar i que finalment el país en el seu conjunt guanyi els punts que ha de guanyar. Penso que actualment es té una imatge molt deteriorada de Catalunya i dels catalans. Jo penso que pels molts problemes que estem patint, jo voldria preguntar-li que d'aquell ventall de problemes que tenim, si vostè arribés a ser president de la Generalitat de Catalunya, quins tres li donaria prioritat de resposta ràpida i quin compromís està agafant per solucionar-los? Señor Mas, después de irse a Madrid a pactar con Zapatero, ¿pudo dormir o se dio cuenta de su error y de que decepcionó a miles de catalanes que confiaban en usted y que pensábamos que tendría que haber ido con el resto de fuerzas políticas que votaron el Estatuto? Bé, Ana Maria i José, que feu una pregunta, diguem-ne, en algun sentit similar, sobre el pacte que es va fer amb Zapatero per l'Estatut de Catalunya, etc. Primer vull fer un aclariment. Convergència i Unió, encara que pugui semblar així, no va trencar la unitat de les forces polítiques catalanes, això és mentida. Convergència i Unió el que va fer va ser, en l'últim moment, quan ja tot estava podrit, quan estava tot pràcticament al precipici, va ser intentar salvar un procés que estava pràcticament mort, aquesta és la realitat. Després de mesos i mesos i mesos de desprestigi, de descrèdit, d'atacs de tota mena, de boicots, d'insults, de crítiques, tot estava, insisteixo, pràcticament podrit i al final del precipici. I en aquell moment Convergència i Unió va haver de fer un gest, diguem així, en positiu. Per altra banda, la unitat de les forces polítiques catalanes va trencar 2 dies després que l'Estatut sortís del Parlament de Catalunya, quan el senyor José Montilla, que en aquell moment era ministre d'Indústria i primer responsable dels socialistes catalans, va dir públicament que presentarien esmenes en el Congrés dels Diputats
contra l'Estatut aprovat pel Parlament de Catalunya amb els vots dels socialistes catalans, 2 dies després que sortís del Parlament. I no només ho van dir, sinó que ho van fer. Van presentar les esmenes i Convergència i Unió, equivocadament o no, jo crec que no, va haver de lluitar contra les esmenes presentades pels propis partits, pel propi Partit Socialista que havia votat afirmativament en el Parlament català. És evident que quan un dels partits que ha votat afirmativament en el Parlament català trenca aquesta unitat presentant esmenes, la unitat ja no existeix, la unitat en aquell moment és una ficció i Convergència i Unió va haver de treballar, encara que alguns no ho vulguin reconèixer, en aquelles condicions i en aquelles circumstàncies. Dit això, tampoc és cert, crec jo, i ho dic amb tota la modèstia del món, que l'Estatut que es va pactar, que evidentment és un estatut que no és exactament igual que el que va sortir al Parlament de Catalunya, amb tota negociació hi ha d'haver alguna sessió, si no, no hi ha pacte, si no, no hi ha acord. No? Tothom ha de cedir, ells també van cedir, el Partit Socialista, amb coses que no volien, no? Però és evident que menys recursos no dona Catalunya. La prova la tenim amb el tema de les inversions. Ara gairebé tothom està d'acord que per primera vegada en 25 anys no hem d'anar a demanar els diners que ens corresponen per invertir l'Estat a Catalunya, sinó que hem d'anar a exigir el compliment d'una llei que és l'Estatut, que ens dona pels propers 7 anys tants diners a Catalunya amb inversió pública de l'Estat com aquells que produeix Catalunya i com aquells que contribueix Catalunya a la riquesa de tot el conjunt de l'Estat espanyol. Això no ho havíem tingut mai, això és fruit d'aquest acord. I després hi haurà tot el tema del finançament a negociar l'any que ve, que és un sistema que ha de ser en part nou, que serà possible gràcies a l'Estatut. No dic que sigui fàcil, serà difícil, com tota la negociació que es fa a Madrid amb qui sigui, amb el PP, amb el Partit Socialista, amb qui sigui. Ara, en aquest moment l'Estatut ens dona unes condicions millors, unes clàusules millors, uns principis millors, per poder negociar amb un cert èxit el nou model de finançament. De Castellà fins a Sabadell hi ha uns 6-7 quilòmetres. I en la majoria dels viatges que fem estem més de mitja hora a vegades per anar-hi, perquè es formen unes cues impressionants. I això és al dematí, al migdia i a la tarda. Voldria que m'aclarís una mica si és que el quart cinturó això ho resoldria o es podria fer alguna altra cosa, perquè això és una pèrdua enorme de temps, contaminació i sobretot pels transportistes que es guanyen la vida encara més. Bé, Alfredo, jo conec bé aquesta connexió, per dir-ho així, entre Sabadell i Castellar del Vallès perquè no diré molt sovint, però de tant en tant hi passo per raó dels molts desplaçaments i dels molts viatges que faig per l'interior de Catalunya. I sé precisament que és una connexió precària, ho sé perfectament perquè és una carretera estreta i a més no només és això, sinó que els embussaments que hi ha per entrar i sortir de Sabadell són importants. Això no ho pot resoldre només el quart cinturó, també és un problema d'accessos i és un problema d'amplada de la pròpia via. Ara bé, el quart cinturó pot resoldre moltes coses, no al 100%, però sí moltes coses, pot alleugir molt el trànsit entre diferents poblacions del Vallès, òbviament, i entre diferents comarques de Catalunya. Per això nosaltres insistim tant en que és una via que cal fer-la, junt o al costat de la millora d'altres vies més secundàries, que també cal millorar, que cal eixamplar, que cal millorar accessos, etc. Però, evidentment, des d'un punt de vista, diguem-ne, de connexió transversal a dintre de Catalunya, de connexió horitzontal, en paral·lel a la B30, per entendre'ns, fa falta una via d'alta capacitat que connecti els dos Vallès i que connecti tot el Camp de Tarragona amb totes les comarques de Girona. Una via d'alta capacitat, en el ben entès que això no vol dir que s'hagi de fer sense respectar, diguem-ne, el medi ambient. Jo sempre he defensat que les coses s'han de fer, però s'han de fer bé. Tenim exemples a Catalunya d'obres públiques que s'han fet bé des d'un punt de vista de respecte mediambiental, que s'han fet, però que s'han fet bé, i això, òbviament, s'ha d'aplicar especialment en el quart cinturó, perquè és una via que passa per uns paratges molt delicats en aquest sentit. Igual que l'eix transversal passava també per uns paratges molt delicats. Per tant, torno a dir, el quart cinturó és necessari, no ho resoldrà tot, però resoldrà moltes coses, i és una via que s'ha de fer amb la capacitat suficient, però al mateix temps amb el necessari respecte en el paisatge i en el medi ambient. Bona nit, senyor Mas. La pregunta que jo li voldria fer és referent a que els extras o figurants que estem treballant en televisió, spots i altres feines, que estem treballant 10 i 12 hores cada vegada que es criden per fer algun spot o alguna pel·lícula, sembla ser que estem discriminats perquè, a més, ens paguen molt poc. I com que la feina que fem és esporàdica, passa que després que ens paguen poc, encara hem de cotitzar a la Seguretat Social. Aquesta és la meva pregunta. Bé, Federico, jo he de
dir honestament que si aquesta pregunta hagués entrat en el programa, en el torn de preguntes, del tinc una pregunta per a vostè, jo no l'hauria sabut de contestar del tot, ho dic així de clar, perquè és un cas que no el conec en profunditat i per tant doncs, no m'hauria arriscat a donar una resposta simplement per donar-la. No? És un tema que ens el mirarem perquè, torno a dir, no hi estic abassat tant com caldria. Suposo que aquest és un problema similar al que tenen els treballadors temporals, no? En el sentit de que hi ha feina per uns dies, però no sempre, per tant és un treball discontinu i aleshores això costa més d'assegurar determinats drets, entre ells, per exemple, la cotització a la Seguretat Social, que òbviament es pot fer per dies, si els contractes són els que han de ser, que és una altra cosa que s'hauria de mirar, si realment les persones que us contracten, les empreses que us contracten, ho fan amb tots els ets i uts, si és un contracte oficial, amb tots els ets i uts, que vol dir amb cotització a la Seguretat Social, encara que sigui per uns dies, o no és així. M'imagino que deu ser de la primera manera, és a dir, d'una manera correctament feta, no? Però insisteixo, jo és un tema que no el conec en profunditat i per tant doncs, ens hi posarem per veure quines possibilitats de millora hi ha de cara a les vostres condicions laborals. Bé, em dic Josep Bonet, dintre del meu sector sóc un personatge públic i sé el que és estar sotmès a una avaluació constant. La pregunta és si et sents còmode o identificat amb la imatge que de tu es dona a través de programes humorístics com un de força conegut. Bé, José, jo que no m'he queixat mai de cap programa, que quedi clar, mai. Del Polònia, per suposat que no me n'he queixat, al revés, sempre he dit que són programes que poc o molt doncs, fan falta perquè a totes les democràcies hi són i a més les persones que estem en primera línia i a la llum pública hem d'acceptar que aquests programes doncs, formen part del joc, que són aquests programes fets amb to humorístic, amb to satíric, també amb to crític, amb to, diguem-ne, de caricatura, i que tot això doncs, forma part de la democràcia, forma part de la manera doncs, de comunicar-se amb la gent, d'entretenir a la gent, etc. I jo crec que no ens en podem queixar. Dit això, ningú se sent, suposo, satisfet al 100% amb la imatge que es dona d'ell. Jo concretament penso que tinc una realitat molt diferent de la que es projecta en algun lloc, no? Però l'important no és que ho sàpiga jo, l'important és que això ho percebi la gent, i això ja és més difícil, això és més complicat, no? La recepta per això doncs, és mostrar-se autèntic, jo és el que procuro. Precisament en aquest programa, que no veu poder fer la pregunta, José, doncs hi va haver una intervenció d'una senyora que em parlava una mica del mateix, de la meva imatge personal, etc. No? I jo li deia a aquella senyora, escolti'm, jo soc com soc, què vol que hi faci? No? Vull dir, per bé i per malament, amb les coses bones i les coses dolentes, com tothom. No? M'han fet així, vull dir, no em puc canviar la cara, no em puc canviar l'expressió. L'única cosa que puc aspirar és a ser jo mateix. Jo crec que al final la gent el que aprecia és que agradis més o agradis menys, que siguis autèntic, que siguis tu mateix. Jo crec que la meva obligació és aquesta. He procurat no separar-me d'aquest camí i a partir d'aquí entenc molt bé que se'ns ridiculitzi, que se'ns critiqui, que se'ns satiritzi, que se'ns caricaturitzi, sabent que tot això de tota manera és un joc i que la política és alguna cosa una mica més sèria que no pas aquesta caricaturització que, torno a dir, segurament és necessària, que jo no he criticat mai, que segurament en molts sentits és saludable, però que finalment no pot ser només l'expressió d'allò que es fa des de la política. Senyor Mas, soc Xavier Tussell. La meva pregunta és en relació a que cada vegada hi ha menys gent que va votar. Llavors, la meva pregunta en concret seria què pensa fer Convergència i Unió, i concretament vostè, per intentar que aquesta abstenció baixi a la baixa? Doncs miri, Xavier, jo precisament en aquella conferència que vaig fer el dia 20 de novembre en el Palau de Congressos de Catalunya m'hi vaig referir extensament. Jo crec que el que podem fer des de la política és, primer, sobretot, ser coherents entre el que fem i el que diem. Això d'entrada, no? Perquè quan això no és exactament així, aleshores es produeix desconfiança. Per tant, en part dir la veritat, encara que la veritat no sempre sigui agradable a tothom. Això també val la pena recordar-ho. No? Segon, crec que es poden fer algunes reformes que podrien tenir un cert sentit. Per exemple, vaig proposar limitació de mandats dels principals càrrecs executius del país, concretament del president de la Generalitat a casa nostra. Limitació de mandats. Segon, acabar amb les llistes tancades. És a dir, que almenys parcialment els ciutadans puguin assenyalar quins representants per comarca, per districte de Barcelona, volen que els representin en el Parlament de Catalunya. No només el partit, sinó també la persona. Això no pot ser el 100%, però pot haver-hi fórmules mixtes que permetin acabar amb les llistes trencades. Vaig proposar també respectar les llistes més votades.
És a dir, que la gent no tingui la sensació que quan es diposita el vot majoritàriament en una formació política, després per alguns pactes no explicats abans en els despatxos es pot alterar aquesta voluntat popular, etc. Es poden fer tota una sèrie de coses que nosaltres intentarem que són aquelles que formen part, diguem-ne, del joc de la qualitat democràtica. Nosaltres a les eleccions del mes de març de l'any proper les orientarem també en part amb això, amb una certa exigència de millora de la qualitat democràtica, no només de Catalunya, sinó de l'estat espanyol, que permeti retornar, encara que sigui en part, però retornar tant com es pugui, la confiança de la ciutadania en el sistema polític i en els seus representants.